Hola a tots, què tal i com esteu? Molt bé? Segur que sí? Doncs jo també aquí, Refi Rider, i avui estem en el nou congost, com podeu veure, perquè farem la revisió del primer tram de la Rider, però abans us havia promès el vídeo de les 5 apps imprescindibles per qualsevol motorista. Per tant, després de la intro, comencem amb aquestes apps. Gas! Aquest d'aquí el coneixeu? Hola! Murphy ha fet que la primera aplicació que us volia explicar no quedés ben gravat, llavors ho vull tornar a fer ara a l'estudi, les altres sí que us veureu bé. I aquesta primera aplicació és la GoRide, que és una aplicació desenvolupada per TomTom, utilitza mapes TomTom, etc. Com funciona aquesta aplicació? Doncs, entre altres coses, la primera prestació que us vull explicar és la de seguir tracks GPX o KMLs. Heu de carregar els tracks i la pots mostrar en el mapa i ja pots començar a seguir-la. Bueno, doncs com podem veure, estic seguint el track del primer tram de la Rider i m'està ensenyant el trencant aquí sota, el trencant que hauré de fer d'aquí 4,6 quilòmetres, a l'hora que en teoria arribo al punt de control, a les hores que em queden de viatge i els quilòmetres que em queden. A part em diu la velocitat que vaig i la velocitat que hauria d'anar. Per tant, la informació molt correcta, hi ha l'àudio que puc treure i el puc posar i dona les indicacions en veu, en català i en castellà, i tot molt correcte. Crec que és una gran aplicació per seguir tracks. A part, hi ha l'opció de posar una destinació i posar Twisty Road i que sigui la carretera corbada, que sigui molt corbada o que sigui doncs la més directa. I també hi ha una altra opció que permet doncs dir, mira, vull fer una volta circular, m'és igual a on, fes-me la direcció nord, direcció sud, direcció oest, direcció és igual, i de tants quilòmetres, o m'és igual la direcció de tants quilòmetres. I ell doncs et calcula una ruta. Aquesta aplicació la vaig descobrir perquè, com que sabeu que em vaig comprar un TomTom, doncs anar remenant, el TomTom no pot seguir tracks, però resulta que aquesta aplicació, doncs sí, pot seguir tracks, el fa molt bé, i té doncs moltes característiques molt xules que tenia el Kalimoto, que té el Kalimoto, que només li falta la part social divertida del Kalimoto, però què passa? Que el perill del Kalimoto és de pago qualsevol cosa que facis, des de gravar la teva ruta que estàs seguint, des de seguir un track, qualsevol cosa és de pagament. Kalimoto aquí han cagat molt fort. La gent sortirà disparada. Si voleu fer-me cas, la millor aplicació per seguir tracks, però també per fer de GPS, etc, és la GoRide de TomTom. És tant per Apple com per Android, val? Continuem. La segona aplicació que us vull ensenyar, que crec que és indispensable per a un motorista, és el TripMeter de VectorNote. Si vosaltres voleu viatjar amb roadbook o voleu fer alguna sortideta amb roadbook o algun esdeveniment com Chrome Ride, Rodibook, etc, Quebrantabook, totes aquestes, si sou dels que aneu encara com es feia abans amb roadbook de paper, aquesta aplicació us anirà molt bé. VectorNote TripMeter, aquesta d'aquí. Diu, quina orientació vull? Vertical. Vull començar-ne de nou perquè en tenia una mig fer, vale? I aquesta aplicació us diu els graus aquí d'inclinació, a la velocitat que aneu en GPS, i doncs pots, si arribes a un punt i hi ha un decalatge important, doncs pots tocar. Per fer un reset aguantes apretat i es fa el reset 0. Una aplicació molt guapa, que va molt bé, molt precisa, i que n'havia provat una altra, però aquesta és la millor i és amb les dues plataformes, tant per iOS com per Android. Anem a la següent. I la següent
la trobo indispensable també. Si vols, doncs, tenir petits records o tenir... Si vols fer un petit vídeo, és igual, no cal ni que et dediquis al YouTube ni res. Inclús per Instagram va bé. Què és el Relife? Relife, que ve de tornar-ho a viure, és una aplicació que dius, vinga, vaig a gravar. També pots pujar a GPX que haguis fet tu. I comences a gravar. Arrenquem. Una bona fresqueta, I Guardiola? Que difícil que és reprendre un vídeo quan has parat a menjar. I mentre vas marxant, ell et va gravant. Bueno, doncs... Mentre s'està gravant la ruta que us vull ensenyar amb el Relife, la quarta millor aplicació, crec que indispensable, que hauríeu de tenir si sou motoristes i feu servir el mòbil doncs, durant les vostres marxes, és los Maps. Al igual que el GoRide, la primera que us he ensenyat és un lector de... Bueno, és uns mapes que pots importar GPX i pots seguir tracks. En teoria encara molt a l'off-road i doncs amb moltes possibilitats, tot i que tot el que és la part de navegació no m'agrada gaire. M'agrada més la interfície del GoRide, però amb els Maps, si sou off-roaders, és el vostre millor aliat. Ho era el Kalimoto fins que va ser de pago. Per tant, això. I ja per acabar, l'última aplicació, per mi, indispensable per a motoristes, no té res a veure amb la moto. Res a veure amb la moto. Però crec que és una aplicació que en podeu treure molt de profit, que va ben connectant-se. En podeu treure molt de profit perquè trobareu les millors ofertes que es puguin tirar a la cara. I en aquest moment jo no m'hauria de ficar a dir noms, però ho faré. Idealo, una app ideal, perquè compara els preus del producte que tu estiguis buscant de centenars i centenars de llocs web. I sempre troba la millor oferta. Llavors, tota l'equipació que vulgueu buscar de motorista, si està a Idealo, la trobareu al millor preu. Us poso un exemple. Em vaig comprar les Revit Delta H2O, unes botes street urban per anar amb moto, i quan a tot arreu estaven, a més, gairebé amb talles esgotades, de la meva, sobretot, 140, 130 i pico, 150, 170, que és el preu original de la fàbrica, doncs estàvem sobre aquest preu. Jo, en una botiga d'Eslovàquia o Eslovènia, no em demaneu on, que ho va trobar Idealo, vaig pagar-ne 103 noves, han vingut impagables, tot perfecte. Llavors, no és que estigui com un Wallapop que compres de segona mà, no. És tot nou de trinca, tot de pàgines web fiables, però sempre està buscant les millors ofertes. I em direu, rei, el Xellòmetre això també ho fa, sí, però el Xellòmetre no té la meitat de productes i menys encarats dels motoristes que té l'Idealo. És molt completa la pàgina. Ara us ensenyaré les ofertes que tinc guardades jo. Hi ha un històric de preus, així es podeu comparar si els preus van a l'alça, van a la baixa, si us espereu una miqueta més o si és el moment oportú per comprar. D'aquí ha sortit algunes de les meves últimes compres. I... hòstia, que malament que està el pantà, Déu meu. I ja està. Aquestes són les 5 apps indispensables. Si ets motorista... Bueno,
Arribant cap a casa ja, hem fet un trosset de ruta suficient. Anem a veure què ens ha preparat el Relive, perdó. Ens bloquegem, anem aquí i posem pause. Finish. Keep your app open. Active days, this month, trade 1 week active. Continue to your activity. Afternoon. Aquí podeu posar el nom del que vulgueu i aneu guardant. Ara s'està guardant i us sortirà com voleu el vídeo, horitzontal, vertical, què voleu que aparegui, no sé què, bueno, tot plegat. Aquí podeu, doncs, fer-ho així, vale? Podeu fer horitzontal, vertical si voleu fer-ho per Instagram i horitzontal, doncs, per YouTube o merdes d'aquestes, activitat, i això també és una mica com el que seria la part de xarxes del Kalimoto, doncs, però aquí clar, hi ha gent, és una mica com el Wikilog també, però a l'hora de seguir, bueno, aquestes animacions que són molt xules, sembla perfecte, create, i anem a veure. You can make your video awesome with the riff, no, skip, està fent el vídeo. Llavors aquest vídeo podeu compartir on vulgueu i hi ha altres persones que pots seguir que també veus que estan fent les seves activitats aquí, doncs, amb el Relive. Aquí s'està fent el vídeo, ja podem veure el vídeo. Anem a fer gran, guardia la Berguedà, Sors, les cases noves del Collet, doncs fa el seguiment que s'hauria de fer. Bueno, tota l'animació és guai, és un punt extra que li podeu donar al vostre contingut d'internet. Vale, molt xulo, etc. Llavors pots compartir-ho, guardar-ho, etc. Això és tot. Espero que us hagi agradat molt aquest vídeo, que l'hagueu trobat útil, que aquestes aplicacions, si no les coneixíeu, ara ja les conegueu i que les trobeu interessants. N'hi ha moltes altres, però aquestes són les 5 que jo crec que són indispensables. Tret de les aplicacions d'intercom, de càmera, etc., que aquestes ja compten per una altra banda. Si no vols portar intercom i càmera i aquestes coses, doncs ja no calen. Quines són les vostres apps? Si en teniu alguna vosaltres que és preferida i que creieu que és indispensable i que jo no l'he dit, comenteu-me-la aquí sota, que la provaré segur, perquè m'interessa conèixer coses noves. I dona-li molt de carinyo si us ha agradat el vídeo. Si sou nous aquí i encara no us heu subscrit, subscriviu-vos i activeu la campaneta, que venen vídeo cada 15 dies, 3 setmanes com molt tard, i de tant en tant potser cada setmana potser de tant en tant algun. Que vagi molt bé, ens veiem a la pròxima. Ciao, ciao!